les angles, això, eh? Sí, no és una BMW, no? Són les angles, eh? Aquest noi va com vol, aquí, eh? Va més segur sobre el sidecar que a peu, eh? Oi que sí? L'espai... Ja hi som, ja hi som. Que jo corro més que tu corres menys que jo, ja hi som, ja. Ja hi som, ja. Agafo pel coll. Sí, està una mica varia. El Joan 141, aplaudiment pel Joan 141. Vinga, aquí, molt bé. I ara què passa? Ara ni un ni l'altre. Ei, que se'n va la moto! Vols anar al paquet? Necessitem un, necessitem un lluc, camp. Ja són amics. Anem aquí per la pau. Això són moltes maneres d'anar. Existeixen molts angles a Catalunya? Sí. Però aquí existeix. Intentaré aixecar-la també. Efectivament, però al costat motos i estan aixecant amb una mà. Mireu, forat aquest, el coll aquest aquí. Com a ser la nostra indústria nacional. Recordo que sobre els anys 50 hi havia 120 marques. 120 marques de motos espanyoles. El giro amb rodó és una coordinació dels moviments del gas. Ara faran la UV, efectivament. Una calma per cada banda. Molt bé, molt bé. Us apareixo que és molt més fàcil córrer, agafar les coses de pressa que no anar a poc a poc, És més complicat. És una coordinació de moviments de manera regular, de manera amb el gas. Perfecte. Hola. Perfecte.
cau estirant una mica perquè que el gas quedi, que la moto no estiri cada moment. El motor no estiri i llavors baixa en seguida el sidecar. És una coordinació, repeteixo, de moviments que no és fàcil de aconseguir. Vinga, aquest aplaudiment molt fort. Àlex, és unes angles, això, eh? Sí, no és una mena, no? És unes angles, eh?